Hola, molt bona tarda. El Consorci Sanitari de Terrassa amplia la seva cartera de serveis amb la posada en marxa de l'àrea privada Salut i Més. Els serveis que ofereixen no els cobreix la Seguretat Social i per això, segons diuen, no hi ha conflictes amb el servei públic i les llistes d'espera públiques. Els explicarem amb més detalls d'aquí uns moments, abans altres titulars d'avui dimecres 26 de juny. Comença la 8a edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea a la Biblioteca Central. La doctora en Ciències Polítiques, Susana del Río, ha encetat el cicle que s'allargarà fins al 16 de juliol. La delegació terrassenca als Jocs del Mediterrani ha sumat dues medalles més. Carla Campo i la selecció espanyola de waterpolo han pujat al podi aquest dimarts aconseguint dues plates. Els Amics de les Arts i el Col·legi de Doctors i Llicenciats en Belles Arts de Catalunya signen un conveni. Es vol potenciar l'intercanvi d'informació i experiències per difondre l'art, sobretot entre els més joves. Com dèiem, el Consorci Sanitari de Terrassa incrementa els seus serveis i posa un peu en el sector privat. Segons els seus responsables, pretén complementar l'actual sanitat pública i no interferirà en les llistes d'espera. Els seus serveis s'ofereixen a diverses instal·lacions, com ara l'Hospital de Terrassa i els CAPs de Matadepera o Sant Llàtzer. El Consorci Sanitari de Terrassa amplia la seva cartera de serveis amb la posada en marxa de l'àrea privada Salut i Més. Es va posar en marxa fa un any amb una oferta d'atenció ambulatòria. En aquest temps també ha incorporat diverses especialitats hospitalàries. Bàsicament els serveis que estem oferint són tots aquells que no cobreix la cartera de serveis a l'atenció pública. Per tant, aquí no hi ha cap mena de conflicte amb les llistes d'espera, etc. Quan oferim aquest servei sempre ho fem amb un circuit que és diferenciat. Totalment diferenciat, és a dir, ho fem amb altres horaris, amb professionals externs o professionals del Consorci Sanitari de Terrassa, perquè aquesta és una garantia també de qualitat des del nostre punt de vista. Salut i Més ofereix els seus serveis a diverses instal·lacions. A l'Hospital de Terrassa es fa la cirurgia, rehabilitació i la unitat del viatger. La resta d'atenció es concentra al local del carrer Galileu, a l'Hospital de Sant Llàtzer i al CAP de Matadepera. Tot això també va a rescatar l'oferta pública que estem fent. Estem en un moment difícil i, per tant, és una via de finançament alternativa que nosaltres estem potenciant, sempre des d'un marc de la legalitat, però amb un fi de tenir garantida aquesta sostenibilitat del sistema públic. L'àrea privada del Consorci Sanitari de Terrassa pretén complementar l'actual sanitat pública i cobrir totes les necessitats de salut de la població. Marxem ara fins a Sant Quirze del Vallès, on aquest dimarts s'ha inaugurat el nou Bricomar, un establiment de venda de material per la construcció i les reformes. La seva obertura ha suposat la creació de 100 llocs de treball directes. Un nou establiment passa a engrossir l'oferta del centre comercial de Sant Quirze del Vallès, Bricomart, un magatzem de venda especialitzada de productes per al mercat de la construcció i la reforma, i ha obert el seu primer centre a Catalunya i al Novè a Espanya. Aquest dimarts se n'ha fet la inauguració amb la presència de responsables polítics, directius de l'empresa, treballadors, amics i familiars. La botiga, adreçada tant a professionals com a particulars, compta amb gairebé 6.000 metres quadrats de superfície de venda i 12.000 referències de producte. És precisament ara quan cobra mayor importancia nuestra apuesta por la expansión de nuestra compañía en Cataluña, que ha supuesto una inversión de cerca de 10 millones de euros, la creación de más de 100 puestos de trabajo directos estables y la contribución firme y decidida al crecimiento económico de la zona. Es un enclavament privilegiat dins d'un autèntic motor d'activitat econòmica. Per tot això, com a alcaldessa, us puc dir que heu fet una molt bona tria instal·lar-vos aquí a Sant Quirze i ser la primera botiga Bricomar a Catalunya. El Bricomar de Sant Quirze és el primer dels 7 magatzems que la companyia té previst inaugurar a Catalunya i que han de suposar una inversió superior als 100 milions d'euros i la creació de 700 llocs de treball. Una trentena d'alumnes dels plans de transició al treball han rebut aquest dimarts a la tarda els seus diplomes. Ja fa 8 anys que s'imparteixen aquests cursos a Terrassa, adreçats a alumnes que no han acabat l'ESO.
El vapor universitari ha acollit l'entrega de diplomes als alumnes dels plans de transició al treball, programes de qualificació professional. En total han estat 30 els alumnes que han aconseguit el diploma en els dos cursos que s'ofertaven, el d'auxiliar d'hostaleria, cuina i serveis de restaurant i bar, i auxiliar en treballs de fusteria i instal·lació de mobles. Han entregat els diplomes l'alcalde Jordi Ballart, el regidor d'Educació Manel Pérez i representants del Departament d'Ensenyament de la Generalitat i de les institucions i entitats formadores. Els plans de transició al treball, coneguts popularment com a PTTs, s'imparteixen a Terrassa des de fa 8 anys. En aquest temps han aconseguit el diploma 240 estudiants. Estan adreçats als alumnes que no han obtingut cap títol de l'ESO i s'hi estudien matèries bàsiques, formació professional i es fan pràctiques en empreses del Gremi de Fusters i Ebenistes. Els plans estan finançats al 50% per la Generalitat i l'Ajuntament. L'actual situació d'Europa i el paper clau que han de jugar els ciutadans, protagonitzant el 8è curs d'estiu sobre la Unió Europea. Una vuitantena de persones hi participaran a les 4 xerrades programades. El curs finalitzarà el 16 de juliol amb una conferència del periodista de TV3, Carles Prat. Comença la Biblioteca Central amb unes 80 persones inscrites, la 8a edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que s'allargarà en 4 sessions fins al 16 de juliol. Aquest any, i coincidint amb el 20è aniversari de l'establiment de la ciutadania europea, una sèrie d'experts analitzaran l'actual situació d'Europa. El que ens queda per fer, i és una tasca important, és assolir aquest compromís de que els ciutadans veritablement puguem confeccionar una Europa que sigui una Europa dels ciutadans. I aquest és el repte que hem d'assolir. Aquesta edició del curs va enfocada a aquests aspectes de la ciutadania dins de la Unió Europea. I és el repte que tenim i l'objectiu a aconseguir. La doctora en Ciències Polítiques i membre del Comitè d'Experts de la Unió Europea, Susana del Río, ha estat l'encarregada d'encetar el curs amb una xerrada sobre ciutadans i democràcia. Y que seguramente esta etapa de crisis va a hacer posible que la formulación del proyecto europeo como proyecto y como proceso, y esto es importante resaltar la palabra proceso, salga fortalecida. Per dimarts vinent, el president del Consell Català del Moviment Europeu, Joan Colom, debatrà per una Unió Europea ambiciosa, i el dia 8 serà Ferran Tarradellas, director de la Comissió Europea a Barcelona, que parlarà sobre la política energètica de la Unió Europea, el primer pas d'una nova revolució industrial. El curs es tancarà el dia 16 parlant de la crisi institucional a la crisi econòmica i els seus reptes de futur, a càrrec de Carles Prats, periodista i presentador del Telenotícies de TV3. Aquest dimarts s'ha reunit la comissió executiva de l'associació Àmbit B30. L'entitat aplega ajuntaments i institucions situades al voltant d'aquesta via. La intenció és convertir la zona en un pol industrial i econòmic al sud d'Europa. La comissió executiva de l'associació Àmbit B30 ha celebrat la primera reunió i ho ha fet a Mollet. Una trobada que és un pas més en el camí d'aquesta nova associació i que ha servit per tractar qüestions com ara el pla de treball o el calendari de reunions a partir d'ara. Els membres que en formen part creuen que sumar dona oportunitats i que les han d'aprofitar. Dels projectes que hi ha sobre la taula, n'hi ha alguns que estan més avançats, com el de les Smart Cities. És a dir, de quina manera la tecnologia ajuda a la millor gestió dels serveis des d'una perspectiva del menys consum energètic, de la sostenibilitat, d'un menor cost, d'una major transparència dels serveis des del punt de vista del control dels ciutadans. Representants d'ajuntaments, organitzacions sindicals, centres de recerca i parcs tecnològics i universitats han participat en aquest acte. Precisament des de l'àmbit universitari han destacat que esperen fomentar un espai on els alumnes puguin trobar feina en alguna de les empreses que formen l'àmbit de la B30. És a dir, nosaltres crec que podem aportar, especialment amb tot aquell teixit industrial o empresarial que és mitjà o petit, podem aportar doncs, tots aquests laboratoris, tot aquell nostre coneixement que podem desenvolupar i que probablement ells incorporar-lo de forma fixa en les seves empreses els hi és complicat i en canvi nosaltres els hi podríem oferir. L'alcalde de Mollet i president de l'associació Àmbit B30 ha destacat el ressò que està tenint aquest projecte dels més importants de Catalunya i del sud d'Europa. Tots els membres de l'associació tenen projectes estratègics. L'Autònoma, l'Ajuntament de Sant Cugat, l'Ajuntament de Sabadell, l'Ajuntament de Mollet, tots tenim els nostres propis projectes estratègics. Tracta de fer-los coincidir en aquest gran paraigües que és la B30 i veure quines sinergies, quines complicitats es poden fer amb el conjunt d'aquests projectes i des de la fortalesa de la B30 projectar-los. I per tant aquesta serà la missió.
En total, 1.018.000 habitants, 30.170 empreses i 390.000 treballadors formen part de l'àmbit d'influència de la B30. Terrassa celebra aquests dies la Setmana de l'Energia Sostenible, una campanya sorgida de la Comissió Europea. A través de diferents activitats, els ciutadans poden aprendre com estalviar energia i contaminar menys. Terrassa s'ha adherit a la commemoració de la Setmana de l'Energia Sostenible. L'Ajuntament ha organitzat dues activitats amb l'objectiu de continuar sensibilitzant la població sobre la necessitat d'estalviar energia. La ciutat s'assuma així a la campanya impulsada per la Comissió Europea amb el suport de l'Institut Català d'Energia. De fet, Terrassa participa en aquesta iniciativa com a membre de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Dins del programa d'activitats, aquest dimecres s'ha fet el taller Els subministraments a la llar, una sessió on els assistents han rebut consells per fer un bon ús de l'energia. Cal destacar que durant aquesta setmana la pàgina web municipal posarà a disposició de la ciutadania diversos recursos per aprendre a ser més eficients en el consum d'energia. Es facilitaran eines com ara una calculadora de CO2 domèstica o una guia de bones pràctiques per estalviar energia i aigua, entre altres documents. A més, aquest dimarts s'ha pogut veure una sessió del Cinefòrum al Cinema Catalunya. S'ha convidat els participants a reflexionar sobre l'eficiència energètica a partir de la projecció de la pel·lícula El dilema energètic, del director Christopher Fuchet. Terrassa és una de les ciutats pioneres pel que fa a la sostenibilitat energètica. La ciutat va ser una de les primeres en impulsar una agència local d'energia i canvi climàtic. A més, també destaca l'aprovació i el desenvolupament del Pla Municipal d'Acció d'Energia Sostenible. Tot i la crisi, Catalunya veu el futur amb il·lusió perquè té un projecte, el procés sobiranista. Ho ha dit el conseller de Presidència, Francesc Homs, aquest dimarts a Terrassa. Una xerrada que forma part d'una gira que està fent Homs per tot el territori català. El conseller de Presidència, Francesc Homs, ha dit a l'Auditori Municipal que Catalunya, a diferència d'altres estats i a pesar de la greu situació econòmica, té un projecte il·lusionant per al futur. En referència al procés sobiranista, Homs ha afirmat aquest dimarts al vespre que Catalunya, abans d'arribar en aquest punt, ho ha provat tot per arribar a una solució a Madrid, fet que no ha estat possible. Aquí hi ha projecte. Una altra cosa és si disposem dels instruments necessaris per acompanyar aquest projecte, que la resposta és que no, després ja us en parlaré. Però projecte n'hi ha, o sigui, una idea més o menys estesa del que convé i del que s'ha de fer, la tenim. De com ens hauríem d'organitzar, la tenim. De com ens hauríem de, diguem-ne, de reinventar permanentment en un munt de sectors, la tenim i la practiquem. El conseller, que ha admès que el govern català fa el que pot per aguantar les parets mestres de l'estat del benestar, ha contraposat un seguit de dades positives enfront als rànquings negatius que cada dia surten als mitjans de comunicació. Homs ha estat a Terrassa acompanyat del secretari d'Organització de Convergència, Josep Rull, dins una ronda de xerrades arreu de Catalunya per contestar la pregunta que motiva la conferència «Què està passant a Catalunya?». La delegada del govern espanyol a Catalunya, Maria de los Llanos de Luna, ha rebut el Premi Guillotina d'Esquerra Republicana a Terrassa i Joan Pauls al Gorra Frígia. Els guardons s'han fet públics aquest dimarts durant la nit de la República, celebrada a la terrassa del museu. L'acte ha comptat amb la presència de Marta Rovira, secretària general d'Esquerra, i d'Isaac Albert, president d'Esquerra a Terrassa. El Premi Guillotina es concedeix a entitats, persones o esdeveniments que redueixin o limitin els valors republicans, és a dir, la llibertat, la solidaritat i la democràcia. Esquerra considera que l'actitud hostil de la delegació envers ajuntaments catalans que s'han declarat territoris sobirans i la seva presència a l'acte d'homenatge a la Divisió Azul la fan mereixedora del guardó. En canvi, se'n destaca la vinculació de Joan Pauls amb la tradició sardanista de la ciutat. El premi l'han recollit els seus fills. Molt bé, benvinguts, gràcies. Obrim els esports avui amb els Jocs del Mediterrani i l'actuació garenca en aquests jocs. Carla Campo i la selecció espanyola de waterpolo han sumat dues medalles més a l'or i el bronze aconseguits per Gascón i Marí en la jornada de diumenge. La delegació terrassenca als Jocs del Mediterrani ha sumat dues medalles més. A l'or i el bronze de Sarai Gascón i José Antonio Marí en la jornada de diumenge. Aquest dimarts han estat Carla Campo i la selecció espanyola de waterpolo amb Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar en les seves files els qui han pujat al podi.
En l'últim dia de competició ha arribat la plata del combinat de Rafa Aguilar. Espanya s'havia assegurat una medalla després de desfer-se de Grècia en semifinals. Però en la final l'equip espanyol s'ha trobat de nou a la seva bèstia negra, Croàcia, amb qui ja havia perdut a la fase de grups. Aquest cop, però, el partit ha estat molt més equilibrat i el conjunt d'Aguilar ha plantat cara als croats. El descans ha arribat amb un gol de desavantatge 6-5, però Espanya ha mostrat una actitud molt combativa en el segon temps, ha empatat a 8 i ha optat a la victòria. Els balcànics, però, han estat més encertats en atac en el tram final i han aconseguit una renda de 2 gols per acabar emportant-se el triomf per 11-9. Espanya, doncs, deixa una molt bona imatge de cara a afrontar el Mundial de Barcelona. La tarda de dimarts també ha comportat una altra medalla de plata per la delegació garenca, la que ha aconseguit Carla Campo en el relleu espanyol del 4% metres estils. La nedadora barcelonina del Club Natació Terrassa ha nedat la posta de papallona en un quartet que han completat Lidón Muñoz, Jessica Vall i Marta González. El triomf ha correspost a Itàlia. Campo també ha estat a punt de pujar al podi en la final dels 200 metres papallona, però ha acabat en quarta posició, tot i haver aconseguit la segona millor marca de tots els participants a les sèries matinals. El títol ha recaigut a l'italiana Stefania Pirozzi. I no deixem el Club Natació Terrassa perquè al marge dels Jocs del Mediterrani els seus esportistes han continuat competint en altres proves al llarg del cap de setmana. Com per exemple el Trofeu Sant Jordi de Natació, quarta prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona, que va tenir lloc el passat dissabte a la piscina Josep Vallès de Barcelona. En aquest torneig el Club Egarenc es va penjar un total de 6 medalles. Destaca la gran actuació d'Albert Puig, que va vèncer les 3 distàncies que va disputar, als 200 metres estils, als 100 papallona i als 1.500 metres lliures. La quarta victòria de la delegació local va ser per a Carles Faro, primer en els 200 papallona. La collita de medalles la van completar Adrià Muñoz i Elisabet Arpal, bronzes amb 1.500 lliures i 200 estils, respectivament. I en hoquei herba, la selecció espanyola femenina ha sumat el seu segon punt a la World League. Ahir a la tarda, el combinat d'Adrian Locke va empatar amb Anglaterra i ha acabat tercer del grup B. El seu rival en quarts de final serà demà a 6:45 de la tarda i serà la Xina. Acabarem els esports en futbol. El Sant Cristòbal ha pujat 6 jugadors del seu equip juvenil a la primera plantilla. Són Xavi Baldajos, Sergi, Néstor, Isi, Fati i Mafuji. Aquests jugadors van ser protagonistes divendres durant la nit dels campions, la gala que organitza la Federació Catalana de Futbol al pavelló de Can Jofresa. I és que el juvenil del Sant Cristòbal i altres clubs de la ciutat i de la comarca van rebre el trofeu com a campions de les seves categories. Durant el certamen també es van lliurar el trofeu Fair Play al Can Boada. A més, es va reconèixer la tasca de 2 dirigents, Carles Mota, de la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa, i Ildefonso Dobles, de l'Escola de Futbol Bonaire. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals continuen amb el seu objectiu d'obrir-se a la ciutat i col·laborar amb entitats i escoles. Després de fer-ho amb el Conservatori de Música, ara han signat un acord amb el Col·legi de Belles Arts i Professors de Dibuix de Catalunya. Junts podran fer cursos i visites a exposicions. Els Amics de les Arts i el Col·legi de Doctors i Llicenciats en Belles Arts i Professors de Dibuix de Catalunya signen un conveni de col·laboració que permetrà organitzar cursos de formació i exposicions, entre d'altres activitats conjuntes. Les dues entitats busquen augmentar així l'intercanvi d'informació i experiències que els permetin difondre l'art, sobretot entre els més joves. De fet, ja treballen en el projecte Cultura i Escola, un programa que millorarà la relació entre l'entitat del carrer del teatre i l'ensenyament artístic als centres d'ensenyament. I jo crec que aquest acord amb el col·legi pot garantir que molts professionals agrupats en el col·legi que treballen amb les escoles, amb els centres educatius, a través d'instruir els alumnes en les disciplines artístiques, en visitar exposicions, en donar a conèixer la realitat cultural de la ciutat. Amics de les Arts és una institució amb un bagatge increïble, val? Amb una cantera d'artistes i una experiència increïble, i crec que podrem també iniciar algunes vies de col·laboració en aquest sentit aquí a Terrassa,
parlant de cultura i educació, val, amb possibles intervencions a centres i, bueno. Amb aquest conveni, Amics de les Arts segueixen l'estratègia que ja va iniciar amb el Conservatori de promoure la formació entre els més joves, obrint-se a d'altres entitats culturals de la ciutat. Per la seva banda, el Col·legi de Belles Arts, amb 50 anys d'història i uns 500 associats, podria descentralitzar a Terrassa la formació continuada dels seus col·legiats. Doncs arribem al final de l'informatiu tarda. Tindran més informació al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Si ens segueixen al Twitter o al Facebook, també trobaran més notícies. Gràcies per ser-hi un dia més. Fins demà, que vagi molt bé.